biga ha de ser una mica peculiar, és a dir, ha de ser bastant llarga, uns 12, 13, 14 metres, i el diàmetre doncs, de 30 a 40 centímetres de diàmetre. Una estructura d'arbres verticals, que és la simbologia de la terra, que és l'adoració a la idolatria, que és l'adoració a la terra, a la fecunditat, la regeneració i tot el que és collita. Primer agafem les taules que són així en forma triangular, les ajustem bé i ara les lligarem amb l'aram. Posàvem la teia i després posàvem un postet, eh? La primera referència documental escrita de celebració de falles és Vilaller, de 1759. Durant la festa de la nit, a la foguera de la plaça, s'anava saltant, hi havia el component de masculinitat. Eren gent soltera del poble, eren els que anaven. I l'últim que es casava era el que anava a Sant Rafael. És una festa pagana que ve d'abans de Crist i que simbolitza que portes el foc per tots els prats i per totes les cases per tal de que marxi la mala sort. Superdivertit, molt maco.